Amor cruel, oblida'm per última vegada. Ja sé que no m'estimes i encara sóc feliç. Sóc foc lluny dels teus braços, sóc vent sense els teus llaços. Si et perdo, aquesta terra se'n torna un paradís. Et molesta la mordassa? Tu seràs la primera professional que podràs tallar el meu cas. Ets afortunada. Em pot sortir un apassionant estudi sobre la psicopatia. Poques vegades es té l'oportunitat d'analitzar un fenomen en el mateix moment en què s'està produint. Pare, què vull dir? Però no em facis mal! Estàs jugant quedant a paraules? Sisplau. És molt fàcil. Jo dic una paraula i tu n'has de dir una altra que comenci per l'última síl·laba de la meva. I així tota l'estona fins que algú falli. I no s'hi vol repetir. Escolta. Va, és un exercici molt bo. Perquè a part d'analitzar la capacitat lingüística fa que apareguin relacions subconscients de paraules molt reveladores. T'ho demanaré ben demanat. Algú vol jugar amb mi les paraules encadenades? Un altre cop. Hi ha algú que vulgui jugar amb mi les paraules encadenades? Ningú? Ningú vol jugar amb mi les paraules encadenades? No puc! Què vol dir que no pots? Jo crec que sí. Estic convençut que sí. Algú vol jugar amb mi les paraules encadenades? Jo! Quin poc entusiasme. Començo. Van ser trencada. Si jo dic començo, tu no pots dir socors, perquè comença a aparèixer. Concentra't. Va, tornem a provar. Un moment, ens hi jugarem alguna cosa per fer-ho més interessant. Què ens hi podem jugar? Ja ho tinc. Si em guanyes, podràs marxar. Anar-te'n. Què et sembla? Bé, no? Si perds, et buidaré l'ull. És molt fàcil. Fiques una cullereta pel costat, pitges en dins, palanca i flup! No pateixis, no et moriràs per això. T'aturaré l'hemorràgia. A dintre tinc una formació molt completa. Va. A partir d'ara, ja s'hi va. Guerra! Ramon! Moneda. Sisplau! Flup, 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 flup! Difícil. Pido l'aire. Retorn. Tornar. Retorn. Tornar. Ho veus? Tot va lligant. Tornar. Narcotràfic. Ficar. Es poden ficar moltes coses. Ficar una carta a la bústia. Estarat. Ja comencem amb les paraules gruixudes? Molt bé. Tarat! Rata! Targeta. Talent. Lentitud. Ràpidament, a lentitud, responc amb tudor. Tudor? És un ocell. Et toca. Tudor. Dona. Nadal. Daltonisme. Meta. Taca. Caire.
record cordial. Diàlisi. Diàlisi? Una paraula d'infermera. Però em sap greu comunicar-te que, malgrat ser una excel·lent jugadora, has errat. Error gramatical. Cordial. Dial. En català, la I i la A no fan distong. Havia de començar per al i no per dial. Però això tu ja ho saps. Què t'ha passat? Què t'ha posat nerviosa? T'havies de concentrar. Molta gent s'equivoca en aquestes per tu. Bé, he guanyat. Vaig a buscar la collareta. No, espera! Què? Tornem a jugar. Has perdut. La revenja, dona'm la revenja. La revenja? La revenja és meva! Ara que guanyaré! Guanyaràs? No, què? He estat practicant molt. Va, juguem. Però si perds et mullaré els dos ulls! I si guanyo, em deixaràs marxar? No, això no és la primera. Si guanyes, no et buidaré cap ull. No és just. Què vols? Que em desiguis. No, això no pot ser. Una alternativa. Si em guanyes, et deixaré fer una trucada al telèfon. A qui jo vulgui? A qui tu vulguis. Podràs parlar durant un minut. T'ho prometo. D'acord. Va, començo jo. I a partir d'ara ja s'hi va. Fetge. Gerro. Robatori. Ridícul. Què hi ha? Més ridícul que la cultura. Rauxa. Xafaranxo. Xoc. Xopar. Parentesc. Tesc? No hi ha cap paraula que comenci per tesc. Has perdut. Però no hi ha cap, però no hi ha cap, no s'hi val. Tu no has dit res d'això. Però... Has perdut el telèfon. Tornem a jugar. El telèfon. I a qui vols trucar? A tu què t'importa? Què trucaràs, a la policia? No. Tesc. I què els hi diràs? Si no saps què t'he portat. Escolti, m'ha sacrestat un psicòpata. I on és? No sé, és com una mena de local. No, ens ha donat una explicació més. M'ha tapat els ulls. No sé on m'ha portat. Des de la truca. Des del local. I ell és aquí. Sí. Però més que em pot trucar per telèfon. Perquè ens hem jugat a les paraules encadenades. I com que ja he dit per entès, i diré cap paraula que comenci per entès, no em puc deixar trucar. Convindràs a mi que és poc plausible. No vull trucar a la policia. I a qui vols trucar? No tinc per què dir-t'ho. Eren les regles. D'acord, digues un número. 3, 2, 5, 0, 7, 4, 9. No, no hi tens cap dret. Eren les regles. Per què vols trucar a la meva mare? Has dit a qui jo vulgui. T'he mentit. A més, el telèfon no té línia, no funciona. No em pago rebuts. És un telèfon de joguina. Em pago la terra. No funciona. Ja vols que digui'm. T'he guanyat, cabró. No m'insultis. Perdona. No m'has d'insultar. Si no em deixes trucar a qui jo vulgui, desiga'm. És just. Però no m'insultis. Perdona. Et desigaré. És just. Cal fer justícia. Si hagués perdut, t'hauria oblidat els dos ulls, no ho dubtis. S'ha de ser conseqüent amb allò que diem. S'ha de ser conseqüent amb la veritat. I tot seguit, curar-me. Jo no t'he curat de res, Ramon. Si més et demano que ho provis. A més, és la teva única oportunitat. Què vols dir? Si em cures, no et mataré. Lògic. Aquella dona de la foto. Sí. Ho has fet tu? Sí. Per què? Per què? Jo què sé, per què? Aquest és l'objecte d'estudi, psicòloga. I qui era? No ho sé, quan tot va pel carrer.
No m'ho puc creure. Com pots haver arribat a això? No, no ha estat fàcil. A mi no m'ha fet res. Jo no vull tan mal. Perdona? Jo no vull tan mal. A que no puc hi ajudar. Va, vinga, ajuda'm. Comencem. T'adones? Que això què fas? No està bé, veritat? És que la càmera d'on? Què penses que sóc un bèstia? Normalment, la gent que mata persones desconegudes no saben discernir allò que està bé d'allò que està malament. No és el meu cas. Jo sóc molt conscient de les meves activitats. Seu! Em poses nerviós mirant cap a tot arreu. Quan t'enxampin, l'única sortida que tindràs és que t'anostiquin personalitat psicòtica. No pots anar dient que ets conscient. Jo no estic guillat. Tu ho saps. Tu em coneixes més bé que ningú. Quan vas començar? Abans o després que ens apareixin? Després. Seu! Si pretens fer-me sentir culpable, no te'n sortiràs. Laura, jo crec, és un supòsit, que no té res a veure amb tu. No sé per què ho faig. I per què m'has portat aquí? Tu ets l'única persona que em pot ajudar i no volies parlar amb mi! I no m'ho has deixat una altra opció! Seu! Sí, sí. M'hauries d'haver dit. Dir-te què? Si no et posaves ni el telèfon, m'he passat 2 anys trucant-te. M'he hagut d'inventar les mil i una per descobrir-te el número de telèfon cada cop que te'ls canviaves. No et posis nerviós. No estic nerviós. Quanta gent has mort? Divuit. Divuit? Sí, són molts, però era necessari. Tot forma part d'un pla general. Sort que acabo. Perquè la policia ja fa temps que va descobrir que hi havia una assassina en sèrie i cada cop es feia més difícil actuar. Al principi, com que actuava d'una manera diferent en cada cas, no vaig saber relacionar-los. Estic segur que n'hi ha alguns que encara no han descobert que els vaig cometre jo. Però hi ha un moment en què per força hauran d'establir la relació. 18 persones. Tant tu, 19. A mi no cal que m'hi comptis. Matemàticament encara no. Per tant, 18. No puc creure que hagis mort 18 persones! El nombre no és l'important. Una, 18, 100... Quina diferència hi ha? L'essencial és el fet. El fet de poder matar. El fet de tenir-ne l'oportunitat. Això és el que jo no comprenc. Vull dir, hauria de ser impossible poder matar una persona. O almenys molt difícil. I no ho és. És molt fàcil. Ho trobo fàcil? Molt. I la gent? A la quisella, impossible matar ningú! Per què no ho han provat? Perquè ho hauríem de provar! No veig per què ho hauríem de provar! No, no és una cosa que es pugui provar! No, no és com atentar la gent digues a veure si t'agrada, no, no! Matar una persona no és! No pots anar! No es pot provar, vaja! A mi no m'has de fer res, Ramon. Qui guanyaries? Segur que res. Amb tu me n'hi guanyo. Ni a les paraules encadenades. Abans també em guanyava sempre. Em pensava que no podria guanyar això. He estat practicant molt. De fet, m'ha esperat un llast. Quan no hi ha una paraula que comenci per l'última síl·laba no s'hi val. Sempre hem jugat així. Aquestes coses no cal ni dir-les. Però bé, les normes s'han de fixar d'un principi. I allò que es fixa a l'inici s'ha de mantenir durant tot el joc. És l'únic sistema. Ramon. Sí? Podem parlar? Per això t'he portat. No sé què et passa, però faré el que pugui per ajudar-te. No estava segur. Has de confiar en mi. Estic a les teves mans. Has mort 18 persones. I això no està bé, d'acord? Sí, fins aquí estem d'acord. On són els cadàvers? Aquí. Aquí? Sí. Va, on són? Aquí, a terra. Sota el terra? Sí, què et sembla? Bé, molt pràctic. Aquí n'hi ha 4 o 5 només. No els porto tots aquí. Alguns els deixo allà mateix.
Posa't allà. Estàs a sobre una noia guapíssima. Uns 17 anys. Portava per ells d'ortodòncia. Li vaig arrencar les dents. Posa't aquí. Aquí hi ha la meva segona iaia. Es va morir d'un atac de cor, abans que li pogués fer res. Prou! Prou? Sisplau. Bé, de fet, ja no hi són del tot. Vaig fer construir un dipòsit a Calsriba sota. Els hi poso i es van esfarinant.